sentito. Vale, sì, vale, d'accordo. No, ma ci vediamo. Il capo tu. Vale. Totes aquestes torres que hi ha aquí darrere d'aquestes coses, això són cinc torres de dins. Vaja, Punto Blanco. Hòstia, a veure si ve a casa meva, hòstia, a veure. S'ha fet un eclipse, S'ha fet un eclipse. Sí. Terreny urbanitzable.
Sí, encara n'hi ha, encara. Vale, ara perquè ara ja anem baixant, ara ja anem cap al casc antic. Ara anem cap al cap a... I Barmers ja no costa, ja no? No. A l'edifici sí. Però... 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 Sí. Bueno, ja anem molt bo comer. Cap allà. Faré fotos que són per vosaltres. Quan faci una foto amb algun, els altres seran penjats a la paret. Així. Vale. Així. No, poseu-se drets. Així? No us acoteu. Penjeu-se a la paret del cistell. Ah, sí? Vale. Bueno, vostès? Vostès són més? Una mica més?
que vagi de espuma i l'hagi escarrapat el gat. Sí, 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 sembla ben bé això. Jo crec que estem baixant. Estem baixant ara, sí. Thank you.
fet 4 barres. És un període molt bé. Bé. Us estan fent fotos, eh? Ja, ja. Queda. Ja toquem, ja. Encara no. Ah, que sí, que sí. Hem de fer que amb els aeroports, no? Ah, va, va. Ai, que tornem a marxar. Ara vull la pena, eh? Tinc una foto allí. Que la gent ha quedat, aquí, eh? Ja baixem? On estem, ja? És que no xoquem, eh? Clar, clar. Ah. Molt bé, ja molt bé. Bravo! Molt bé. Ai, te fotem la, com a final. Salut. Oh, felicitats a vosaltres. A vosaltres. Us felicito.